Això és el centre de recerca del museu i és l'espai de la institució que es dedica bàsicament a dues coses. Per una banda, la conservació i la difusió del patrimoni documental i per altra, que és una mica la conseqüència de la primera, a vehicular i potenciar la recerca, ja que la documentació és la base de qualsevol recerca. En aquest espai treballem fixes un equip de 4 persones i treballem una mica amb la idea de la col·lecció documental com un tot que té una connexió directa, una continuïtat amb l'obra. Una mica treballem amb aquest lema que nosaltres diem de valorar la documentació en els processos artístics. La col·lecció documental que tenim aquí és molt ampla i molt variada, de naturalesa diversa molt gran, però tota està dedicada a Picasso i al seu context artístic i social. La persona responsable de l'arxiu, el que treballa és el material d'arxiu, és a dir, la documentació original, tant la pròpia com d'arxius externs, i també fa la gestió documental, és a dir, tota aquella documentació que genera el propi museu. L'arxiu del centre de recerca conserva la documentació històrica d'una banda del propi museu, que seria tota la documentació que el museu genera en l'exercici de les seves funcions, és a dir, la documentació de la institució, i després també col·lecciona una sèrie d'arxius que provenen de fora, que tenen a veure o amb la història del museu, o amb la història de la col·lecció, o amb la història de Pablo Picasso. Què fem nosaltres amb tots aquests documents? Doncs, bàsicament, quan arriben aquí, el que intentem és identificar-los, catalogar-los, i amb el Departament de Conservació el que fem és també mirar el seu estat de conservació per si necessiten que se'ls faci alguna intervenció particular o senzillament es netegen i s'instal·len de manera definitiva. La gràcia de preservar el fons propi és molt important perquè ens permet construir la història no només de què és el Museu Picasso, que és una institució molt important dintre de la ciutat de Barcelona, sinó perquè també ens permet observar la història de les exposicions temporals, totes aquelles exposicions que el museu ha realitzat des de la seva obertura, o també entendre les dinàmiques econòmiques o sociològiques d'un museu, i en el cas del Museu Picasso, que és un museu monogràfic, és molt important també entendre la història i l'evolució de la col·lecció, des de com s'ha exposat la col·lecció, que això és una història, a la pròpia historiografia de les peces. Després doncs, també ens encarreguem d'atendre peticions d'investigadors que tenen interès en Picasso, sobretot en aquesta etapa de formació, que és on està especialitzat a l'arxiu, o també ens dediquem a la gestió de les imatges de la col·lecció del museu. I després hi ha una altra àrea de treball que és l'arxiu digital. I aquesta persona doncs, el que fa és liderar, d'alguna manera, controlar la qualitat de la imatge digital i gestionar l'arxiu digital. Yo empecé en el año 2010 trabajando aquí con la idea de establecer una serie de criterios que dieran cierta calidad a las imágenes que el archivo ya tenía. Y para las siguientes digitalizaciones proporcionar esta calidad de manera continuada y estructurada, ¿no? Digamos, dar un orden y un sentido a lo que es la misión principal del archivo, que es preservar, conservar y la difusión del contenido de los archivos del museo. Pudimos establecer una serie de criterios en relación al nivel de la obra con la que trabajábamos. Por un lado tenemos los cuadros, la producción directa que Picasso llegó a hacer durante su vida. Toda esa obra está digitalizada con unos criterios de calidad máximos. Por otro lado tenemos el segundo criterio, digamos, en cuestiones de calidad, que son los fondos propios del museo. Como tercer criterio tenemos los reportajes, ¿no? La vida social, digamos, un poco de lo que ocurre aquí en el museo. Pueden ser desde congresos, actividades, inauguraciones, ruedas de prensa, etcétera, etcétera, que tienen lugar aquí a lo largo del año. Mi trabajo consiste en la digitalización diaria
cojo un documento, lo fotografío y posteriormente hago un trabajo de producción y postproducción en ordenador, se retocan y se preparan a los distintos formatos de salida que son necesarios para los intercambios que el museo, con los que el museo interactúa.